La Comissió Informativa de Cultura ha estat eminentment esportiva. En la reunió d'aquest dimarts s'ha establert el calendari d'elaboració del Pla Director de l'Esport que ha de substituir el Pla d'Equipaments Esportius. L'Ajuntament té la intenció d'aprovar-lo a finals d'any, al novembre, o a tot estirar al desembre. En aquest temps s'ha d'establir un grup de treball de la Comissió Municipal d'Esports i s'ha d'activar un grup d'experts format per 7 persones. Tots ells hauran d'analitzar la situació de l'esport a Terrassa des d'un punt de vista transversal, en l'àmbit formatiu, educatiu, econòmic, competitiu, de la salut i també introduint-hi una visió de gènere. La primera reunió del Consell Municipal de l'Esport està prevista per després de Setmana Santa. D'altra banda, la Comissió Informativa també s'ha parlat de les remodelacions que afecten la zona esportiva municipal de Can Jofresa. La pista d'atletisme s'ha de substituir per una de nova. El cost previst, inicialment de 400.000 euros, finalment serà de 650.000. L'augment del cost i el calendari d'execució fa impossible dur a terme el canvi aquest estiu, que és quan no afectaria les activitats de la Unió Atlètica Terrassa. És per això que probablement la renovació hagi d'esperar fins l'estiu del 2019. Pel que fa al canvi de la coberta del pavelló, està pressupostada i sí que es durà a terme aquest estiu aprofitant l'aturada de les competicions. Properament també es licitarà la cobertura de la pista exterior, de manera que quedi com un petit pavelló. El paviment també es vol canviar perquè pugui albergar les activitats de patinatge. Les obres més immediates en aquesta zona, però, són les de l'asfaltat del pàrquing de Can Jofresa, que podria estar enllestit en 3 mesos.